Soc el Jordi Rodríguez, coordinador de l'Espai Social Tarragona de la Fundació Catalunya La Pedrera. Estem a Tarragona, al carrer Ramon i Cajal número 40, des del 2013, des de l'1 de gener del 2013. I el que pretenem nosaltres és posar-nos al costat de les persones que volen transformar la societat, des de dos punts de vista, donant atenció a la gent gran que comença a tenir problemes de memòria i als infants i adolescents que volen millorar en els estudis. Nosaltres desenvolupem activitats i programes d'atenció a les persones des de dos punts de vista. Un és per a la gent gran, que fem als matins, i el que fem és un programa de reforç i estimulació de la memòria i la salut, que es diu REMS. Va dirigit a persones que comencen a tenir problemes de memòria, poden ser persones que tenen principis d'Alzheimer o qualsevol altra malaltia que potser no està diagnosticada. Per les tardes el que donem atenció és a infants i joves, tant de primària com de secundària, que el que volen és millorar en els estudis. Llavors és un programa d'acompanyament educatiu. Per nosaltres el treball en xarxa és essencial. Nosaltres el primer que ens vam proposar és conèixer i treballar conjuntament amb totes les entitats de Tarragona. Nosaltres formem part del Pla Educatiu d'Entorn de l'Ajuntament de Tarragona. Dins d'aquest Pla Educatiu d'Entorn se'ns ha escollit com a entitat col·laboradora. Això ens ha permès tenir un contacte amb totes les escoles i instituts de la ciutat. També formem part de la xarxa de suport a les famílies cuidadores de Tarragona, que ens ha permès contactar amb totes les entitats que tenen contacte amb persones que cuiden altres persones. I després tenim convenis de col·laboració, ja sigui a través de programes d'aprenentatge servei i pràcticums amb la Universitat Rovira i Virgili.